Des de ben petit, Alfons Mias es va interessar per la música i al llarg de la seva vida s'ha dedicat al món de la sardana. Compositor de més de 40 títols i membre de diverses cobles, com ara la de Girona, la Salvatana o la Principal de Figueres, i músic al Conjunt els Súpers o l'Orquestra Costa Brava de Palafrugell. La tarda de diumenge va estar dedicada a la seva figura i és que des de fa 25 anys que l'agrupació sardanista de Cardedeu homenatja cada any a músics i compositors de la sardana. Alfons Mias ha estat membre destacat dins el món de la sardana, ha estat compositor i músic de violí i trompeta. Al llarg de la tarda es va conèixer la seva obra i la seva biografia. Per exemple, vam conèixer la seva primera sardana, anomenada Carme, que va dedicar a la seva esposa quan només eren promesos. També va dedicar una sardana al seu fill Alfons, anomenada El petit Alfons. Doncs resulta que quan en Soler va telefonar per proposar-me aquest acte, va ser una sorpresa molt maca per mi. Tornaria a veure la gent que per aquell temps es coneixia molt i que teníem el mateix amor per la sardana, per la música i per la nostra dansa. Han passat molts anys i veig amb alegria que encara passem el mateix. Amor de la dansa, amor de la música i amor del nostre país. Visca Catalunya! Una tarda d'homenatge a Alfons Mias i amb la col·laboració que any rere any ha ofert la Cobla Montgrins.